L'objectiu de futur és que no es mati gent a la carretera i, per tant, que no hi hagi cap víctima mortal per un accident de trànsit. La il·lusió seria que algun dia ja no haguéssim de fer aquesta feina. Esperem que la societat vagi avançant i el Servei Català de Trànsit vagi avançant i tots anem avançant perquè els accidents cada vegada siguin els mínims possibles. Estic il·lusionat. Jo particularment estic a l'apartat més de formació i educació viària, intentant posar aquest gra de sorra cap a aquests ja no els nous conductors, sinó qui forma aquests nous conductors. Hem d'intentar fer compatible la conservació de la natura amb la seguretat dels ciutadans i amb l'activitat de les persones a aquests espais. S'han establert unes polítiques i tothom hem intentat fer una feina per ajudar a la ciutadania que es comporti en el trànsit de manera segura. El que és molt interessant del Servei Català de Trànsit és que la gent s'ho creu. A dintre de l'organització ens ho creiem i és per nosaltres el nostre repte i la nostra voluntat. Jo he posat com a desig 0 víctimes d'aquí al 2050, és l'objectiu que el Servei Català de Trànsit té. Jo crec que és possible. La feina feta i que tothom reconegui que la feina s'ha fet i que tothom sàpiga que ells també han participat en fer-la. El futur sempre serà millor que el que ha passat fins ara, segur. El meu desig és que ens acostem el més possible al 0 morts a la carretera. A vies de 120, per exemple, que ho tenim a la C32, la gent va a 110, 105... Sí, la mitjana, sempre que hi ha algú que va a 140, el que vulguis, no? Però la mitjana és més baixa de la màxima. Jo crec que algú s'ha aconseguit. Generacionalment estem molt barrejats i llavors en aquest aspecte està molt bé perquè els antics donen el pes del que es feia i del que encara serveix i els nous incorporen tota la part d'innovació, de noves tecnologies, els drons, a les pantalles. Però sí que han canviat molt les coses, no? La seguretat viària ha canviat molt i jo crec que hi ha un model de seguretat viària que s'ha anat implantant i els nostres fills ja tenen una altra mentalitat, una altra manera de fer perquè han nascut amb la cadireta. Com menys informació d'aquesta que hem de donar, millor per nosaltres. No haver d'informar d'aquestes víctimes, d'aquests accidents, no? Treballar per la part de mobilitat. Hem fet molta feina, la reducció d'accidents és bestial, però l'educació que hem fet, la formació que hem fet als infants, a la gent gran, als professors, és una tasca que si la veus al cap dels anys, en un moment, en un any no ho veus, però al cap dels anys, com la formació és com de llarga durada, al cap dels anys ho veus. I la veritat és que la perspectiva, quan tiro enrere, és molt gratificant. Us recordeu com anaven els nanos? Sí, estirar. Estàvem de genolls, ja de genolls. Bueno, ja sobre la pandilla.